Bé, doncs, disculpar-nos per aquesta situació que ens hem trobat, que són coses del directe, com es diu, mai millor dit. Doncs bé, passem a fer la ronda de presentacions de l'equip directiu. Comencem amb la cap d'estudis de batxillerat, l'Helena. Sí, hola, bona tarda, mares i pares dels estudiants futurs de primer d'ESO. Jo soc el cap d'estudis de batxillerat, soc l'Helena Castillo. Comentava abans que segur que alguns em coneixeu perquè teniu fills o filles més grans que estan fent batxillerat i si no és així, doncs tindrem ocasió perquè veureu que el temps passa volant. Doncs bé, benvinguts a tots. Ara passem a la cap d'estudis de FP. Hola, bona tarda a tots. També us volia donar la benvinguda al nostre institut. Com us ha dit en Marc, jo soc la cap d'estudis d'FP, que són estudis postobligatoris, però tot i així estem a la vostra disposició per qualsevol consulta que ens vulgueu fer. Benvinguts. I ara, doncs, la secretària, la Rosa. Bona tarda, soc Rosa Plana, soc la secretària, m'encarrego dels temes de secretaria acadèmica, més logístics per vosaltres, com són preinscripcions, matrícules i tot el tema doncs, de taquilles, llibres, etc. I us dono la benvinguda al nostre institut. Bé, i els altres 3 membres de l'equip directiu doncs, són els que són responsables de l'ESO. Comencem per la cap d'estudis d'alumnes. Hola, bona tarda a tothom, benvinguts. Soc l'Isabel Pareja, la cap d'estudis d'alumnes d'ESO i bàsicament el que faig és m'encarrego de tota la part de convivència, de compliment de normativa i de la participació i dinamització de l'alumnat d'ESO. Seguim amb el cap d'estudis d'ESO. Hola, bona tarda a tothom. Jo sóc en Josep Granados, el cap d'estudis d'ESO. Us dono la benvinguda com a futurs pares i mares de primer d'ESO, d'alumnes de primer d'ESO. Bàsicament, la meva feina és ocupar-me de les tutories d'aquesta etapa. I tot seguit, el coordinador pedagògic. Bona tarda a tothom, soc en Ferran Pellicer, el coordinador pedagògic. M'encarrego del treball pedagògic a l'Institut, a l'ESO. També faig la coordinació primària i secundària i l'atenció educativa a tot l'alumnat. Bé, i jo soc en Marc Nicolau, el director del centre, i us donem la benvinguda a tots plegats. Bé, entre nosaltres també veieu que hi ha l'Eduard Payet. L'Eduard és el president de l'AMPA i li estem molt agraïts perquè avui ens pugui acompanyar i us pugui explicar de primera mà una mica com treballa l'AMPA del centre. Eduard? Hola, bona tarda a tots els pares i mares dels nens que faran primer d'ESO i nenes l'any que ve. Jo us vull dir primer de tot que molt benvinguts, que estareu molt bé. És un gran institut i voldria dir-vos des de la MIPA que si necessiteu alguna cosa, qualsevol cosa que vulgueu preguntar o també si algú de vosaltres està interessat a formar part de la MIPA o donar-nos idees de les que ens puguin fer servir per ajudar l'institut, doncs estem oberts a qualsevol tipus de contacte que vulgueu tenir nosaltres. Si hi ha algun problema que tingueu, penseu que trucant a l'institut, a la Rosa, o l'Eli, que és la nostra secretària de la MIPA, inclús si és necessari us poden donar el meu telèfon i jo us atendré gustosament per mirar inclús de si voleu ser de la MIPA, que és un lloc molt interessant en el que fem moltes coses, encara que sembli que no se'n fan, però se'n fan moltes, i a la que hi donem també moltes hores de temps. Molt agraït que m'hàgiu sentit, no us veig, em sap greu, i espero que tingueu un any que, malgrat tot el que passa, estigui molt i molt bé. Gràcies a tots. Gràcies, Eduard. Després ens tornem a veure, doncs. Bé, doncs, si us sembla, passarem a fer la presentació que tenim preparada i explicar-vos tota l'organització del curs pel curs vinent de primer d'ESO. Bé, en primer lloc, ens hem posat aquesta diapositiva on volem explicar-vos qui som. El nostre institut està present des de l'any 95.
Aquest any, aquest curs vinent, doncs, celebrem el 25è aniversari. Veurem en quines condicions ens el deixen celebrar, però imaginem que seran les que ens trobem en la situació actual. I una mica la dimensió del centre, aquí us posem els números d'aquest any que hem tingut. Més o menys el curs vinent intuïm que seran les mateixes xifres, uns 510 alumnes a l'ESO, uns de 115 a 120 aproximadament, potser una mica més al batxillerat, i uns 240 o 250 a l'FP. Tot això sumen vora els 870 alumnes i uns 84 professors és el que teníem aquest any, i l'any que ve hi haurà un petit increment, sembla ser. Bé, com que no vam poder fer la reunió de portes obertes, que ens va saber molt de greu, igual que suposo que tots vostès doncs, els va crear aquest neguit de no poder-nos visitar, doncs hem cregut convenient aprofitar la reunió per fer alguna petita pinzellada al que és el nostre projecte educatiu de centre. Bé, en el nostre projecte educatiu de centre tenim el que s'anomena la missió, la visió i els valors, i aquí us volem prestar una mica de concreció amb el que és la missió. Tot el projecte educatiu de centre el podran trobar íntegrament disponible a la nostra web del centre. I bueno, el que diu la nostra missió és bàsicament que el que volem és oferir una formació integral, això vol dir tant personal com acadèmica com professional, a tot l'alumnat del nostre centre, segons quines siguin les seves necessitats. Llavors, el que també un dels pilars del nostre projecte educatiu del centre és el fet de poder acompanyar les famílies en el progrés acadèmic i personal dels seus fills i filles, sempre resolent tots els dubtes i estant al costat per tot allò que puguem. I, per altra banda, doncs, com a centre educatiu públic, doncs, col·laborar amb totes les entitats i empreses de l'entorn, i més doncs, quan som centre de formació professional i la relació amb les empreses és molt important. Bé, llavors, tot aquest projecte educatiu i tot el detall que podran consultar, com he dit, es desplega, entre altres, amb una sèrie de programes educatius, serveis i, bueno, a part de tota l'oferta educativa que fem. De més a més, tenim això, diguem. Per una banda, tenim el que s'anomena la Carta Europea Erasmus+, que això el que permet és realitzar estades a l'estranger tant per l'alumnat de formació professional, que és on portàvem molts anys fent-ho, com al nivell de l'ESO, que aquest any, justament aquest curs 2019-2020, hem engegat el projecte Erasmus a partir de tercer d'ESO, tercer i quart d'ESO. Degut a la situació actual de pandèmia vam haver de parar-ho, però amb tan bon punt es pugui reprendre aquest projecte, que és molt interessant per a l'alumnat i famílies, doncs l'engegarem, si no és aquest any o el que ve. Llavors tenim, fa molts i molts anys, formem part del programa Escoles Verdes, que no és res més que fomentar tot el tema mediambiental a l'alumnat i la comunitat educativa. També des de fa 3 anys formem part del programa Equiprobullying. De fet, és un programa que dura 2 anys, el que passa que ara tenim una pròrroga d'un trimestre més per acabar de fer la memòria i dur-lo a terme, i no té més que gestionar el que és tota la qüestió d'assetjament, tant el que sigui a nivell personal com en l'àmbit d'internet. No és un programa que tinguem perquè hi hagi especialment un assetjament important en els centres, sinó justament el vam introduir per fer prevenció, ja que cada dia l'assetjament, i només en l'àmbit d'internet, és més present. Val a dir que això ha creat o ha sigut de molta ajuda a l'hora de crear el projecte de convivència de centre, que està a punt de ser aprovat el primer trimestre també del curs vinent, i també ha fomentat la participació de l'alumnat, creant uns referents de convivència a qui donem molta importància que puguin participar del centre. També tenim un programa, o formem part d'un programa experimental que s'anomena Certificació de Llengües Estrangeres a través de les escoles oficials d'idiomes. Això està encarat més aviat a batxillerat per a aquell alumnat que vol acreditar a través de certificacions oficials que se'n diuen el B1, B2, A1, A2 o C1, C2, tant d'anglès com de francès, doncs tenim com a centre preferència als nostres alumnes a l'hora de fer aquesta inscripció. I en el nivell de batxillerat tenim fins i tot una matèria específica de centre per treballar aquesta certificació.
A nivell de formació professional, formem part, aquí ho veieu, d'aquestes tres programes, un que es diu d'emprenedoria, per fomentar l'emprenedoria entre els joves, l'altre d'innovació, InnovaFP, per fomentar la innovació, crear projectes innovadors i relacions amb les empreses, i, per últim, el programa OrientFP, que el que pretén és orientar l'alumnat en el seu camí, tant personal com professional, i encaminar-lo i descobrir quina és la seva orientació de futur. Llavors, a més, en els cicles formatius d'informàtica tenim unes certificacions tècniques oficials d'empreses punteres del sector. Pel que fa a serveis que oferim als ciutadans, doncs tenim, vol dir això, per tant, no només alumnat, sinó a la resta de població, dir que som centre oficial examinador de Cambridge, dels exàmens Cambridge que es coneixen, alguns noms sonaran com el FIRST, Certificate, el PET, etc. Aquests doncs, permetem que som seu d'una empresa que és certificadora i la gent interessada s'inscriu i té dret a fer els exàmens que es fan normalment en dissabtes, entre 2 i 3 dissabtes a l'any. L'alumnat del nostre centre té dret a un descomptes en aquest tipus de certificacions, d'exàmens de certificació. El servei d'assessorament i reconeixement d'experiència laboral té a veure amb la formació professional, però sobretot a tota aquella persona que està ja en el món laboral, té una experiència però no té cap acreditació oficial. Doncs si és d'algun àmbit dels que oferim en el nostre centre educatiu, que és l'administració i gestió o el comerç, màrqueting o la informàtica, poden, el que se'n diu, acreditar aquesta experiència a través d'un procés que està regulat. A més, som centre col·laborador amb l'Institut Obert de Catalunya. L'Institut Obert de Catalunya és l'únic centre de Catalunya que ofereix ensenyaments online. A partir d'aquest any són molts més centres, diguem-ne milers, però ells són qui ho fan des de fa molts anys i de forma oficial. Doncs necessiten centres de suport per fer totes les gestions de tasques administratives, de matrícula i orientació. I tenim una persona en centre que ho fa i d'aquesta manera donem servei a la Garrotxa i al Ripollès, que d'altra banda no hi hagués sigut perquè no hi havia cap centre tan proper que ho fes. I com a serveis també tenim aquest any un projecte nou, que és un projecte pilot a nivell de Catalunya. Em sembla que som uns 8 centres de Catalunya només que ho fem, que és el fet d'oferir els certificats que s'anomenen de professionalitat del Servei d'Ocupació de Catalunya en diferents àmbits. El nostre centre és de l'àmbit administratiu. I llavors, per acabar, dir que som certificats, un centre certificat per una empresa certificadora, seguint els estàndards de la gestió de qualitat pel que fa a la gestió i organització del centre. Vol dir que tenim uns procediments i uns processos molt establerts que fan que el dia a dia, la tasca educativa, vagi ben coordinada. Bé, i ara donaré pas a l'Isabel, que és qui ens parlarà d'aquesta formació integral que oferim com a centre. Isabel? Sí. Doncs bé, com ha comentat en Marc, aquesta formació integral és un punt clau del nostre projecte educatiu de centre. I què vol dir exactament això? Doncs que no només és important per nosaltres donar una educació o formació més acadèmica, sinó formar els alumnes com a persones. I amb això intentem tocar diferents aspectes, com són la salut física i emocional, la importància que tenen les relacions, la participació a la comunitat, fer-los més responsables i que gestionin diferents temes per preparar-los per ser ciutadans més compromesos en el futur, i també que coneguin diferents interessos que potser puguin despertar orientacions futures a professió o fins i tot despertar alguna vocació. Si concretem amb diferents activitats i accions que duem a terme per aconseguir aquest objectiu, doncs, com podeu veure en aquesta diapositiva, si comencem per aquí que diu Jornades d'Esport, Cultura i Lleure, es fan al febrer, els cursos normals. El curs que ve ja veurem com es pot fer, si és que es pot fer, i de quina manera. Proposen un trencament de la rutina, es deixen de fer classe durant uns dies i es proposen més de 20 activitats internivells. La finalitat és que puguin descobrir aquests nous interessos de què us parlava i conèixer noves persones. I també afavoreix la cohesió a l'institut
Els alumnes des de primer a quart d'ESO coincideixen i amb diferents activitats i poden compartir experiències i conèixer millor. Aquestes activitats estan cofinançades amb l'Associació de Pares i Mares. Altres coses que proposem són les diades, les celebracions que fem al llarg del curs. Fem unes jornades de delegats aquí al centre pròpies i també participem a les municipals que ens proposen des de l'Ajuntament. Cada any celebrem el Dia dels Drets Humans i ve algun ponent que toca algun tema que té a veure amb això, amb els drets humans. També fem la celebració del Dia de Sant Tomàs, en què aquí els alumnes per comissions proposen tota una sèrie d'activitats per fer i aquell dia és un dia de celebració per a ells. Per Santa Cecília es fan alguns actes des de música a l'institut. També celebrem Sant Jordi i fem les celebracions típiques de Nadal i final de curs. Aquí és molt important tot el que és la participació dels delegats i les diferents comissions d'alumnes. També des de fa uns cursos celebrem el Dia Mundial contra el Bullying. I aquí els referents de convivència són els que fan més aquesta dinamització dels seus companys per veure quines activitats surten, per posar més consciència sobre aquest tema i poder-lo prevenir. Pel que fa a participació, que ja us en estic parlant, dels delegats, dels referents de convivència, doncs tenim un consell de delegats, hi ha un delegat i un subdelegat per grup de tutoria d'ESO, i després tenim uns alumnes referents de convivència, que també solen ser un mínim de 2 per grup de tutoria. Aquests referents de convivència formen part d'aquest projecte de convivència nostre i d'un projecte al que ens vam adherir, com ha dit en Marc abans, que és l'equip Prou Bullying, per fomentar precisament aquesta participació i que es responsabilitzin els alumnes de com es tracten entre ells, de millorar la convivència, perquè en diferents estudis s'ha vist que és molt més efectiu que no el control de l'adult. També es fan altres activitats de tutoria entre iguals, que també van en aquesta línia, que no siguem només els adults els que fem de guia i els que formem, sinó que entre ells es puguin formar i ajudar-se. Per exemple, aquest any hem fet que els alumnes de quart d'ESO anaven amb els de primer d'ESO i els explicaven la seva experiència aquí a l'institut, els de primer podien fer preguntes al respecte i, d'alguna manera, per ajudar-los a adaptar-se a aquest canvi. O, per exemple, també temes d'internet segura, doncs alumnes de cursos de tercer o quart d'ESO anaven amb els de primer i segon i els explicaven com utilitzar l'internet de manera més segura. I són activitats que es valoren molt bé entre l'alumnat. Un altre dels punts que tractem és la salut, com us he dit abans, amb el Pla Salut a l'Escola. El nostre pla és una continuïtat del que ja s'ha anat treballant a primària. Formem part d'un programa de la Diputació de Girona, el DIP Salut, que té com a objectiu treballar transversalment la salut emocional i la gestió de les relacions. Forma part del nostre PAT, de la programació de tutoria a l'ESO. Clar, aquí també es toca la part de salut física perquè es tracten temes de sexualitat i addiccions que van entre la física i l'emocional, que són un terreny una mica comú. I per altra banda també comptem amb la infermera del programa Salut i Escola, que ve quinzenalment a l'institut. Els alumnes es poden demanar hora a ells per parlar de qualsevol dubte que tinguin respecte a la seva salut física i emocional i ella pot fer derivacions a pediatria o ho consideri oportú. Altres projectes i tallers que fem per consolidar aprenentatges, conèixer altres entorns i altres persones, doncs serien aquests que us posem aquí amb la diapositiva. Podrien ser el Mel en equip. Si us mireu la nostra pàgina web i el canal del YouTube on penjarem aquesta presentació, veureu que hi ha algun vídeo on es veu com treballen amb aquest projecte. Com ha dit en Marc abans, fem intercanvis a l'estranger i programes Erasmus+. Els intercanvis a l'estranger comencen en francès primer i després continuen a tercer i quart amb anglès. Aquest any també pel tema del virus ha quedat tot una mica en stand-by,
però en quan puguem doncs, ho reprendríem. Activitats d'Escola Verda, som Escola Verda i intentem conscienciar-los amb la importància que té cuidar del medi ambient. I després doncs, tenim accions com les de Tots Dansen i la UAP, que s'organitzen des de música i això permeten que es trobin amb alumnes d'altres instituts i facin aquestes accions en comú. El servei comunitari, el que fem és, ara ja de fa uns anys és obligatori fer-lo, tenir-lo fent acabat quart d'ESO, i proposem diferents activitats en col·laboració amb diferents ajuntaments i empreses perquè puguin fer aquest servei als alumnes. Les activitats complementàries són les que oferíem fins ara i volem continuar fent-ho algunes tardes. Dels últims anys hem anat fent robòtica i anglès. La biblioteca està oberta cada tarda, estava oberta, mirarem que continuï sent així, perquè els alumnes puguin venir a fer-ne ús. Hi ha un taller d'estudis per alumnes amb dificultats o que necessiten un reforç i que, a més, hi ha algun tema econòmic al darrere i el fem a l'institut també. I aquest any tornarem a oferir escacs, tot i que cap any s'ha acabat aconseguint que hi hagi un nombre d'alumnes en què es pugui fer, però creiem que és una activitat interessant d'oferir. L'associació d'alumnes és un altre òrgan que fa que els alumnes puguin participar en decisions que tenen a veure amb el centre. D'aquí surten partides per sortides didàctiques i els alumnes que van en representació de la resta dels seus companys poden decidir sobre el pressupost i a què es dedica. I en principi això seria un resum de les activitats que fem per aconseguir aquesta formació integral. Ara us passaríem amb en Ferran Pellicer, coordinador pedagògic, que us parlarà més del que és el currículum, de la part més acadèmica. Exacte. Gràcies, Isabel. Doncs, de cara al curs que ve, els vostres fills i filles, a partir del setembre, faran diverses matèries. Aquí tenim aquesta diapositiva, que hi ha una representació genèrica d'aquestes matèries. Les podem classificar en diferents sectors. El primer seria, per exemple, que els vostres fills faran 3 matèries instrumentals, que són el català, el castellà i les matemàtiques. En aquestes matèries, de cara al proper curs, una hora d'aquestes es comptarà amb 2 professors a l'aula. Per tant, hi haurà un professor més de suport. Llavors, altres matèries comunes que els vostres fills cursaran són l'anglès, la tecnologia i les ciències de la naturalesa, que pertanyen a l'àmbit científic-tecnològic. Concretament, a primer d'ESO es treballa la biologia i la geologia. Aquestes matèries, els grups estaran desdoblats per potenciar aquest treball més pràctic, com per exemple anant al taller de tecnologia o bé al laboratori. Llavors, altres matèries que també els vostres fills cursaran són les ciències socials, l'educació visual i plàstica, l'educació física i la música. I, en funció de l'elecció dels vostres fills i les famílies, també cursaran o bé religió o cultura i valors ètics. I, a més, també aquest any els vostres fills gaudiran de 2 hores de tutoria a la setmana i, a més, d'una hora setmanal que es treballarà al pla lector per potenciar la lectura i la seva comprensió. Ara passo la paraula al cap d'estudis d'ESO, Josep Granados. Bé, gràcies, Ferran. Hola a tothom una altra vegada. Jo us parlaré bàsicament de l'acció tutorial, però com que l'acció tutorial és molt àmplia, el que pertoca en aquest començament de curs per als vostres fills i filles, que és l'acollida en el centre. Com que el pas de primària a secundària és un moment delicat, per tots els que són pares o els que són professors ho han viscut, és passar d'un centre petit a un centre gran, amb tot el que això implica, no només de dimensions físiques, sinó també de nombre de mestres que hi havia a primària, nombre de professors que es trobaran a secundària. És un moment delicat, no només per això que acabo de dir, sinó també pel seu moment vital que viuen fills i filles. Per això, sempre que comencen a primer d'ESO, intentem acollir-los de la millor manera i aboquem molts esforços en això, ja ho veureu ara. I aquest any haurem de fer encara una mica més per tota aquesta situació tan especial i una mica complicada que estem vivint.
L'acollida la plantegem com un procés, i aquest procés afecta en paral·lel i al mateix temps tant els alumnes com les famílies. Pel que fa als alumnes, ho veieu en aquesta diapositiva que està projectant ara aquí en Marc també, hi havia tres accions, de les quals dues no s'han pogut dur a terme, o una, la primera no s'ha pogut dur a terme. Un moment, em penso que estàvem parlant de... Un segon. Això, gràcies Marc. A l'acollida dels alumnes, més que res perquè les famílies a casa ho puguin seguir bé. Deia que a l'acollida dels alumnes hi ha una primera fase, una primera acció que no s'ha pogut fer a causa del coronavirus, que era una visita que feien aquí, quan els vostres fills i filles a final de curs, no passa res, ja ho compensarem amb escreix. La segona de les accions és una que s'està duent a terme en aquests moments, que us la detallarà l'Isabel després, és una campanya, una acció molt bonica que es diu de company tutor, després us en parlarà l'Isabel Pareja, i la tercera activitat que fem en aquest apartat d'alumnes és la composició de grups d'alumnes. També és una manera d'acollir-los bé. M'explico. Aquesta composició dels grups d'alumnes es refereix a que partim de primer d'ESO amb uns grups que siguin heterogenis i al màxim d'equilibrats. Heterogenis i equilibrats què vol dir? Doncs vol dir que hi hagi un nombre semblant de nois que de noies, vol dir que hi hagi un nombre semblant de gent, d'alumnes provinents dels 4 centres adscrits, dels quals ara esteu escoltant, els pares, i que també hi hagi un equilibri en cada un dels grups pel que fa al nivell acadèmic. Per aconseguir això, una de les tasques que abans us ha esmentat en Ferran Pellicer, coordinador pedagògic, doncs en aquest final de curs ens hem posat en contacte, ens hem informat amb els centres de referència que ens han transmès aquesta informació per poder aconseguir aquest primer pas tan important, que és formar uns grups de primer d'ESO que siguin al màxim d'equilibrats i de compensats. Després, una cosa que ens agrada dir sempre és que sobre el paper tot queda igual d'equilibrat i de compensat, però els grups, el factor humà, per sort, sempre guanya i llavors els grups, les relacions esdevenen noves, esdevenen complicades, però això és la nostra acció, la nostra feina de cada dia. Us passo a parlar de la segona part d'aquest pla d'acollida, que és l'acollida de les famílies. Aquí sí que hem pogut fer, com a mínim, la primera fase d'aquesta acollida. Us van venir a veure una representació de l'equip directiu, van venir a veure's als centres el mes de març, ens van presentar, bàsicament va servir per posar-nos cares, però també per ensenyar-nos com és el nostre centre. Després hi ha una part que no hem pogut fer pel coronavirus, que era l'anomenada jornada de portes obertes, però, com ha dit en Marc, ho intentem compensar amb una mica més d'informació avui. I llavors hi ha aquesta reunió d'avui, que normalment la celebrem a finals de juny, però aquest any la preinscripció ha anat més tard. En el moment que comença la matrícula fem aquesta reunió avui tan especial en què no us veiem les cares, no ens veiem del tot bé, però que farà l'efecte igualment. I on comencem a explicar com funcionarà el primer d'ESO dels vostres fills i filles. I aquí arribem a aquesta part de l'acció tutorial, que és presentar la figura del tutor o tutora. És una figura fonamental perquè l'acció tutorial no és només el que fa el tutor o tutora, ho fan tots els professors de l'equip docent de primer, però, sens dubte, els vostres fills, les vostres filles, els nostres alumnes necessiten un referent i a primer és aquest tutor o aquesta tutora. Abans ho ha avançat en Ferran. El que farem aquest any és posar 2 tutors o 2 tutores, segurament seran 2 tutores per cada grup classe. El que farem també és, malgrat tenir 4 grups oficials, a primer d'aquests 4 en farem 5, és un dels pocs efectes col·laterals del coronavirus que serà positiu, i per tant hi haurà 5 grups de primer amb 2 tutors o 2 tutores a cadascun. I amb 2 hores setmanals, deia fa un moment en Ferran, de tutoria. D'aquesta manera ens sembla que aquesta acollida té un bon exemple, comencem amb bon peu i intentem anar complint els objectius del PAT de primer i de segon. Abans us citava la Isabel el PAT, el Pla d'Acció Tutorial. A primer i segon, aquest PAT són un seguit d'activitats, l'objectiu de les quals és, primer, cohesionar els grups i després intentar que l'adaptació al centre sigui al màxim de, anava a dir harmoniosa, però mai hi ha harmonia quan hi ha 25 o 30 alumnes junts, però sí que sigui al màxim d'enriquidora per tothom. Llavors, aquest tutor i aquesta tutora té una funció fonamental. I vosaltres, com a pares i mares que ens esteu veient i escoltant, ho sabeu.
que és no només orientar, que això es farà més endavant, quan facin tercer i quart, entrem a orientació, sinó fer una funció de guiatge, d'acompanyament, de seguiment, perquè aquesta entrada en el nostre centre sigui al màxim, que no provoqui cap neguit en ningú o que provoqui el mínim de neguits. I llavors, per acabar aquesta acollida, de fet, acabarem en una reunió que fem a principi de curs, que això ja les feia també a primària, cap allà al mes d'octubre, suposem que serà, perquè aquest curs començarà de la manera que començarà, i serà aquella reunió general on ens tornarem a veure les cares gairebé la mateixa gent que som aquí, l'equip d'ESO, i allà ja coneixereu el tutor o tutora de la classe del vostre fill o filla. Llavors, allà podríem dir que tècnicament s'acaba la primera acollida i continua la represa del curs. El contacte amb aquest tutor, amb aquesta tutora, ha de ser el màxim de fluid. Després us en parlarem al final. Serà telefònic o serà a través del correu electrònic. Aquests detalls us els anirem comentant, sobretot al final que us parlarem de la pàgina web. I ja avanço alguna de les qüestions que seguiran molt de prop els tutors o tutores, que serà el tema de les faltes, començar amb bons hàbits d'estudi. Per exemple, les faltes, és molt important que des del primer dia estigueu acostumats, si no ha de venir per algun motiu, no pot venir a avisar, perquè si no, immediatament al matí, a segona hora, us arribarà un correu, un avís d'una falta no justificada. També ens hem d'anar acostumant a aquest sistema de funcionament que ja el teníem des d'abans, de comunicació entre el centre i les famílies, però ara és més necessari que mai. Setmanalment també rebreu, i això ho controlaran també els tutors, un resum d'incidències i observacions, que esperem que siguin més positives que no tan positives. Per tant, això formarà part d'aquest àmbit d'actuació també dels tutors i tutores. I ho deixo aquí en aquest moment i cedeixo la paraula una altra vegada a en Ferran, que us parlarà d'organització i serveis de primer d'ESO, coordinador pedagògic. Molt bé, gràcies, Nats. Doncs jo ara mateix us parlaré de l'horari que faran els vostres fills a partir del setembre. Com podeu comprovar, és una mica diferent a l'horari que estan habituats a primària. Si us hi fixeu, doncs els vostres alumnes, els vostres fills i filles, perdoneu, fan 6 hores de classe. Aquestes 6 hores de classe no les fan seguides, sinó que tenen 2 patis de 20 minuts. Per tant, es recomana, sobretot, que els vostres fills el dia abans descansin, preparin bé la bossa, vinguin amb ganes, esmorzin bé. Ja comproveu que tenen 2 patis, però és molt important que esmorzin bé per afrontar les 2 primeres hores. Com podeu comprovar, la majoria d'hores o les classes són de 55 minuts o bé d'una hora, la gran majoria són d'una hora. De moment aquest horari seria provisional, però està per acabar de confirmar. Són aquests 2 patis de 20 minuts, per tant, 2 classes, pati de 20 minuts per tornar a esmorzar, 2 classes, pati de 20 minuts i les 2 últimes classes. Llavors, també remarcar que aquest horari és compartit també amb els alumnes de segon d'ESO. Llavors, a l'hora del pati, els vostres fills i filles només compartiran l'espai i en aquest temps amb els alumnes també de segon d'ESO. La resta d'alumnat del centre, que està en altres estudis, no comparteixen la mateixa franja horària de pati i el mateix espai. Llavors, coses importants. Pel que fa a l'horari, i acabaré aquí l'altra diapositiva. A les tardes és molt important que s'organitzin bé, sobretot pel tema de les tasques, els deures, o bé si fan tasques complementàries com esport, música o que sigui, doncs intentar-ho compaginar-ho bé i també tenir temps amb la família i tots plegats de poder gaudir d'aquestes tardes i, per tant, s'ha d'organitzar bé. I, per últim, tal com hi havia a l'altra diapositiva, parlaré dels serveis. Abans la Isabel Pareja, la cap d'estudis d'alumnes, ja ha fet una mica de referència a l'associació d'alumnes. Nosaltres l'anomenem l'ASA, amb les sigles ASA. Tots els alumnes que formen part del centre formen part d'aquesta associació i, gràcies a això, gaudeixen de diferents serveis. Com, per exemple, tenim el manteniment dels ordinadors, també tenim un responsable que fa aquest manteniment, també poden gaudir de xerrades que es fan al llarg del curs, que venen diferents ponents a fer aquestes xerrades al centre, també poden gaudir d'activitats diverses i de sortides, del manteniment del laboratori i de materials que anem comprant des de l'institut. Un altre servei que també poden gaudir els vostres fills i filles, segons la població on visquin, és el transport. En principi, la gran majoria ja esteu al cas d'això. Aquest transport està gestionat pel Consell Comarcal,
Llavors, al final de la presentació, també posarem a la pàgina web i trobareu els diferents documents que heu d'omplir en el cas que tingueu algun dubte. Llavors en farem referència una altra vegada. Un altre servei que també oferim és el servei de cantina. Al nostre institut hi ha un servei de bar en el qual els vostres fills i filles poden comprar entrepans o altres tipus de productes. Llavors també hi ha el servei de menjador, que també, si esteu interessats, doncs s'ha de fer la sol·licitud. Aquí trobeu l'enllaç per fer aquesta sol·licitud del servei de menjador. També està això enllaçat a la pàgina web de l'institut. Si de cas també al final de la presentació us presentarem la pàgina web. Llavors, qui vulgui gaudir d'aquest servei de menjador, que sapigueu que hi ha un monitor que ve a buscar els alumnes a l'institut i els acompanya fins a l'escola de Sant Roc, on hi ha aquest servei. També un altre servei que oferim, com cada curs, és el servei de biblioteca. Encara està per confirmar l'horari definitiu, però en principi seria de 4 a 6 de la tarda. I en aquest servei de biblioteca, doncs, bàsicament, hi ha el servei de préstec de llibres. Un altre servei que els vostres fills i filles poden gaudir són les activitats extraescolars. A principi de curs, les tutories, es donaran uns díptics informatius als vostres fills i filles que hi haurà la descripció d'aquestes activitats. Per exemple, abans hem comentat que hi havia l'anglès, les CACs, la robòtica. Aquestes activitats estan cofinanciades amb la MIPA del centre i també hi ha el taller d'estudi assistit, que l'anomenem amb les sigles TEA, que està finançat per l'Ajuntament d'Olot. I, per últim, també els vostres fills i filles poden gaudir del servei de taquilla de l'institut. Cada alumne pot tenir una taquilla. A principi de curs també a les tutories es parlarà sobre aquest tema. Bàsicament, només els vostres fills i filles, si estan interessats, s'ha de comunicar al vostre tutor i tutora, el seu tutor o tutora, i només ha de fer el pagament o bé comprar un cadenat. Llavors, el manteniment també s'inclou dins l'associació d'alumnes. També remarcar que qui vulgui gaudir d'aquest servei de taquilles, doncs molt important que l'alumne sàpiga molt bé on té els llibres i els diversos materials, perquè a vegades ens trobem aquests casos que l'alumne té el llibre a la taquilla o bé està a casa i està confós. Per tant, també recomanar als alumnes que si gaudeixen d'aquestes taquilles, doncs que ells sàpiguen ben bé què hi tenen a la taquilla i què hi tenen a casa. I, per últim, doncs ja deixaria el pas a la cap d'estudis d'alumnes, la Isabel. A veure, per començar, està previst que al setembre comencem el dia 14. Però el primer dia no comencem amb classes amb normalitat, sinó que fan un horari més reduït, que pot ser que variï una mica en funció de temes de transport o altres. Ja se us comunicaria pels canals de comunicació que després us comentarà en Marc, el director. I aquest primer dia el que es fa és que es reuneix a tots els alumnes de primer a la sala d'actes i els rebem els membres de l'equip directiu de l'ESO. Els expliquem una mica coses d'organització així més general i els fem una benvinguda. D'aquí, de la sala d'actes, van amb el seu grup de tutoria a la seva aula i allà fan activitats d'acollida i de presentació, les típiques del primer dia. I aquí és on hi ha una activitat que és molt ben valorada per ells i a nosaltres també ens agrada molt, que és l'activitat del company tutor. No només els hi fem una acollida i una benvinguda als professors, sinó que es troben un alumne que ha fet primer d'ESO l'any anterior, que farà segon d'ESO, que va buscar a un alumne que ha arribat de sisè, un dels vostres fills, i li fa com una ruta per l'institut, li ensenya diferents espais, li explica diferents coses i el vostre fill o filla pot fer les preguntes o demanar els dubtes que tingui i a vegades, esclar, tenen més confiança amb un company que no pas amb els adults. El 15 ja començaríem, almenys està previst, les classes amb horari ordinari. Tot i que, a veure, abans de començar, a l'estiu, ja sabem que l'estiu és per descansar i per carregar piles i arribar amb energia al curs vinent. Normalment el que sobretot demanàvem als pares era que miressin de donar seguretat als seus fills que l'adaptació en arribar a l'institut
doncs la faran, que no hi haurà problema, que tindran molt acompanyament des de tutoria i des dels diferents professors, i aquest any encara més, perquè amb la incertesa que tenim de com començarem, de com aniran les coses, el més important és que els adults, dins del que puguem, transmetem seguretat, que no els deixarem sols, que els acompanyarem amb tot el que calgui. Per tant, això seria el que hauríem de fer a l'estiu, descansar i anar preparant-nos per arribar al millor possible. Què més passarà abans del setembre? Doncs ara al juliol rebreu un vídeo del company tutor del vostre fill o filla. Abans fèiem una carta. Crèiem que tenia també una gràcia, no?, el fet de que arribés una carta física, no?, per correu ordinari, quan ara ja pràcticament no en rebem i menys els alumnes. Però amb el plantejament d'aquest any això no ha estat possible i hem trobat una alternativa, que és un vídeo i que també té la seva gràcia, no?, és un altre plantejament, però que penso que també han quedat molt bé molts d'ells. Per això és molt important que aquí els vostres correus electrònics estiguin correctes. Sé que les administratives han anat comprovant i trucant alguns pares. Hem vist que en el procés de preinscripció no havien apuntat o no teníem nosaltres apuntat el correu correctament, perquè és molt important amb la comunicació amb el centre que això estigui així. I en el cas del company tutor no us arribaria aquest vídeo. I bé, i després això, només dir-vos, aquest punt que posa aquí de tutoria, doncs com ha dit en Nats abans, al cap d'estudis d'ESO, que la tutoria a primer d'ESO està molt enfocada a fer-los una bona acollida i que s'adaptin bé als nous estudis i que amb això dediquem tants recursos com podem. I per la meva part, ja estaríem, sembla que ara tocaria amb en Marc amb el tema llibres, material. Gràcies, Isabel. Perdoneu, s'acoplava una mica. Millor? A veure, intentarem ara a veure si va millor. Bé, doncs, com dèiem, el tema de llibre i material, doncs aquest any com a novetat comencem en el centre un projecte de llibres digitals enfocat sobretot a que cada vegada més es demana a la societat el treball o la competència digital que es domini bé. Doncs llavors el que hem intentat és a nivell de centre dir doncs intentem fer-ho des de primer perquè si hi ha més recorregut per una banda de fer aquest treball de primer quart i llavors perquè com que demanem o recomanem, millor dit, l'ús d'un ordinador i per tant que se'n disposi un si és possible per dur-lo a l'institut, doncs que aquesta despesa sigui amortitzable a 4 anys, que sigui més assumible per tothom. Llavors, això implicarà tenir 4 matèries que fins ara encara fan servir llibre, que en aquest cas serà llibre en llicència digital, un llibre digital. Per què ho hem fet aquest any? Doncs bé, aquest any hem cregut que aquest curs vinent, donada la situació actual de confinament i el que hem viscut, bé, doncs que donada el que pugui passar, que no sabem que és incert, doncs ens donarà un suport extra tant a l'alumnat com a les famílies també per poder un suport de treball més autònom que no depenguin tant, si és el cas, de la és a dir, d'aquests materials que els ha d'oferir el professor, que seria l'altra part. Es van trobar ara durant el confinament, doncs, per exemple, que hi havia alumnes que tenien els llibres al centre, doncs va ser un problema afegit, no? D'aquesta manera entenem que encara que hagin de marxar d'un dia per l'altre, això ja ho tindrem solventat també. Bé, tenim altre material que necessiten els alumnes. Tot això ho trobareu disponible al web del centre, després hi farem una repassada en el web, els diferents apartats, i n'hi ha un que és el d'alumnes, i dins d'aquest el que s'anomena llibres i material, on hi ha el llistat de llibres i material. Bé, el tema de l'ordinador, que sabem que això pot preocupar una mica com adquirir-lo i on adquirir-lo i tot plegat. A veure, el
el centre recomana un tipus d'ordinador. Un ordinador que comúment es diu Chromebook, tècnicament. Què és això? Doncs és un ordinador portàtil, ni més ni menys. Aquí posem dues opcions, dos models que recomanem, si no se'n disposa de cap. Si ja es disposa d'un ordinador, doncs ja no cal fer aquesta despesa, evidentment. Un és el que s'anomena model Lenovo 100E i l'altre s'anomena, aquí està equivocat, Lenovo 300E. El de la dreta és el 300E. La diferència, bàsicament, d'una a l'altra és que el de la dreta, com es pot veure, es pot plegar completament la pantalla sobre l'ordinador. L'altre és només obertura de 180 graus. I el segon també permet l'ús tàctil. No és indispensable que sigui tàctil, tampoc, per tant, l'opció, diguéssim, que creiem convenient és la primera, que és la que és més econòmica, que són 249 euros. 240 euros més 30 euros de la llicència que se'n diu de gestió de Chrome. Què vol dir això? Vol dir que al centre, amb aquesta llicència, tenim l'opció de donar suport telemàtic en aquell ordinador. És a dir, si a un alumne li falta alguna aplicació instal·lada, si un alumne el navegador té una configuració que no li permet connectar-se. Tot això tenim l'opció de fer aquest suport, ja que tenim una persona, gràcies a l'associació d'alumnes, que fa aquestes tasques, el centre ofereix això a les famílies. La quota d'associació d'alumnes, d'alguna manera, aquí es repercutirà amb aquest suport gairebé en tot moment. No vull dir totes les 24 hores, ni molt menys, però quan hi ha alguna coseta, a través de sistemes telemàtics es podrà demanar ajuda i se li podrà oferir a distància. Per tant, estem parlant d'aquests 279 euros. 279 euros que, com he dit, no s'han de... Evidentment que la despesa s'haurà de fer ara amb aquest primer curs, però és una despesa que s'ha de veure amb llarg recorregut. Nosaltres hem posat el recorregut dels 4 cursos d'ESO, però es podria perllongar fins i tot el batxillerat o els cicles formatius en funció del tipus d'estudis que es faci. Per tant, si ho dividíssim per 4 anys, això és una despesa d'uns 69, gairebé 70 euros cada curs. On s'ha d'adquirir aquest ordinador? Aquest ordinador es pot adquirir on es vulgui. Ara bé, hi ha opcions de finançament, que ara l'Eduard li donaré pas que us explicarà, que si es compra juntament amb les llicències digitals, una empresa que és la que l'Associació de Mares i Pares té com un conveni, diguéssim, dona l'opció de finançar-ho la compra durant tots els mesos que dura el curs. Però s'hauria de comprar tot el pack, és a dir, llicència digital més ordinador. I dona opció a aquest finançament. Eduard, si vols explicar una mica això, com ha anat aquest tracte. Sí. Bona tarda altra vegada. Ja us he dit abans que a part de moltes coses que participem a l'institut, fa tres cursos que els membres de la MIPA varen decidir que teníem que agafar una empresa per arreglar el problema que hi havia amb els llibres, que hi havia molts de pares i mares que es quedaven sense llibres perquè no trobaven els que els hi donava o els tenien que pagar molt cars. I vàrem agafar una empresa que es diu Eading, que és una empresa que ens va fer una proposta que ens va semblar correcta i des de fa ja 2 anys, doncs, els llibres és com una mena de lloguer. Diuen que no es pot dir, però no és només que un lloguer de llibres. Aquest any, com que ha començat, com han explicat tots, que començarà amb que tots els vostres fills i filles de primer començareu, si es pot, amb ordinador, doncs aquesta empresa també ens ha fet una proposta molt interessant perquè les famílies puguin adquirir un ordinador, si voleu, pagant en un any. O sigui, què vol dir això? Que, per exemple, ara quan l'adquiriu a Eading, que en la web de l'institut busqueu a MIPA i surt Eading, us ho explica tot, no hi ha pèrdua. És una mica enfarragós perquè tens que dir moltes vegades que no o que sí, però està molt bé. Llavors, aneu a Eading i us diu l'ordinador val 279 euros perquè hi ha la llicència digital que es té que comprar. I llavors hi ha les diferents llicències digitals que no són només que llibres que eren abans. O sigui que n'hi haurà
4 llicències o 5 digitals més que haureu de comprar. Però Eading ens fa la proposta de que, per comptes de pagar-ho tot de cop, es pugui fer ara pagant 40 euros quan el demaneu, llavors el mes d'agost 40 euros més i després, còmodament, amb 10 plaços, pagareu exactament, no ho he comptat bé, però em penso que són 26 o 27 euros cada mes i tindreu l'ordinador més les llicències, totes. O sigui, a part de la llicència que ja us ha dit en Marc, que es agafa de seguit, llavors els 4 o 5 llibres que necessiteu. Ho hem fet més que res, vosaltres podeu anar a comprar on vulgueu, esclar, això no faltaria més. Però, esclar, el preu que ens ofereixen és un preu que quasi bé és un 55% menys del que es compra normalment al mercat. Llavors, ho hem fet així, igual que fem moltes altres coses, jo poder m'esperaré que acabeu, però això és perquè sapigueu lo dels ordinadors que es farà aquest any i també que penseu que, ja us ho he dit abans, si algú vol participar, vol dir alguna cosa, ens vol explicar alguna cosa, que demani el meu telèfon, que l'atendré gustosament. I també dir-vos que tots els cèntims que proporcionem als pares a dintre de la MIPA i de l'ASA, penseu que serveixen per aquestes coses. Aquest any mateix farem una compra d'ordinadors per l'institut, a part de participar amb l'auxiliar de conversa o el psicòleg que també tenim al centre i moltes altres coses. Espero que tingueu un molt bon any, que sigueu molt feliços al Bosc de la Coma. Si necessiteu alguna cosa m'ho dieu, jo m'esperaré que s'acabi la reunió. Moltes gràcies, Marc, per convidar-me i bona tarda a tots. Gràcies, Eduard, a tu. I, bueno, l'Eduard és un exemple de compromís amb el centre i animem, com ha dit ella, que en formi part tanta gent com pugui perquè això dona la comunitat educativa que creixi més, no? De Bosc de la Coma. Gràcies, Eduard. Doncs, com deia l'Eduard, l'empresa aquesta Eading ofereix l'opció. A més, ens van comentar que el fet de comprar les llicències digitals, tot el pack amb ells, a l'hora de gestionar-les no cal tenir tantes contrasenyes per accedir, sinó que amb una sola es tindrà accés a tots els llibres i també el professorat tindrà l'opció de saber una mica l'ús que en fa cada alumne, etc. I si té problemes de fer ús de la llicència, des del professorat també tindrà aquesta visió. A veure, el procés funciona com una botiga virtual. Primer s'ha de fer un registre. En el web del centre, el web de la MIPA, hi ha l'enllaç que han creat específic per l'Institut Bosc de la Coma, aquí ho poden veure, Institut Bosc de la Coma, curs 2021, hi ha una sèrie d'informació, una sèrie de pestanyes, i aquí hi ha un botó que diu fer una comanda. Fer una comanda ens porta en aquesta botiga que comentava. Primer cal fer un registre. Ara intentaré clicar, cal fer el registre. Si no s'ha donat d'alta mai, doncs es ve aquí registrar-se per primer cop. Demana una sèrie de dades personals, entre elles l'adreça postal, el correu electrònic, etc. I a continuació es demana un codi per fer la comanda. Fixem-nos aquí que n'hi ha dos de codis per fer la comanda. Faré una mica de zoom perquè es vegi millor. A veure si ara es veu millor. Sí. Aquí tenim el codi normal, perquè ens entenguem, i el codi en finançament, que és el que comentava l'Eduard. El codi en finançament és exclusiu per l'alumnat de primer d'ESO. Les condicions són el fet de comprar tot el paquet de llicències més ordinador. Per tant, a l'hora que demani el codi, hem d'escollir introduir-ne un o altre. I a partir d'aquí, quan ja s'ha registrat i s'ha entrat el codi i ja és a dins la plataforma, doncs apareixen diferents passos, el primer dels quals visualitza el paquet de llibres de llicència digital i demana que si s'agafa o no, s'ha de dir que s'agafa, si és el cas. El següent pas demana si l'ordinador si se'n vol o no, s'agafa o no s'agafa, segons el cas. I després hi ha una pàgina amb tota la relació de material que van des de regles a llapisos, gomes, però tot això, evidentment, es pot optar amb que no es vol. El que s'ha de tenir present és que ahir quan ho vam provar,
sobre cada material s'havia d'escollir o sí o no. És a dir, si s'intentava continuar sense fer res, s'anava queixant. Val? Llavors tinguin present això, de que diguin que no si no ho volen, però tot el material ha de tenir alguna cosa. Ens han dit que ho arreglarien per fer-ho més àgil, però ara desconeixem si ja està arreglat o no. Val? Bé, fins aquí tot el tema aquest dels llibres. Continuem, doncs. Com l'últim que us volíem comentar, que eren els canals de comunicació entre centre i família. Bé, primer tenim els que són òrgans de participació de les famílies. Per una banda tenim el Consell Escolar, on hi ha representants des de l'AMPA, però també de pares que no tenen per què ser de l'AMIPA, que són elegits cada 4 anys a través de les eleccions a tal efecte. I la MIPA, la Junta de l'AMPA, doncs, participa molt, com ja ha comentat l'Eduard, i a més tenim reunions periòdiques amb l'equip directiu per anar comentant tots aquells temes que s'hagin de saber o que vulguin saber. L'altre canal de comunicació que fem servir molt és el web del centre. En el web del centre, que ara la posaré en pantalla, a veure si es visualitza, sí? Tenim doncs, aquí, per una banda, el telèfon, el correu electrònic de contacte, aquí a l'esquerra. Tenim una sèrie d'eines que són moltes per alumnat i professorat. Tenim aquí les icones de les xarxes socials. Aquí n'hi ha una que diu un portal, que és un servei més que paga la MIPA, que no ho ha dit, que és un servei d'orientació acadèmica per estudis postobligatoris, que és un portal de molta informació d'universitats o estudis de formació professional, carreres universitàries, etc., que dona molt de detall, fins i tot notes de pau d'aquell any, etc. Això també paga una quota cada any de l'Associació de Mares i Pares. Bé, llavors tenim, com he dit, una menú d'opcions, que ara intentarem entrar-hi en alguns d'ells, i tenim aquí sota uns apartats de destacats. En funció de l'època de l'any hi haurà més o menys. Normalment hi posem entre 3, 4, 5, depèn de l'època. Ara hi ha molts destacats perquè estem en un procés d'haver de fer molts de tràmits. Ara mateix estem en 2 tràmits. Un que és el de preinscripció, que s'està tancant en el sentit de que estan acabant de sortir diferents llistats de barems. En aquest cas ara estem en el procés de cicles formatius de grau superior, i la matrícula, que és on estan les famílies, per exemple, d'ESO, de primer d'ESO sobretot. Entrarem ara aquí un moment, perquè he vist alguna pregunta que ja anava d'això, de fet, en tot cas, la Rosa acabarà de concretar. Aquí tenim un apartat de matrícula o confirmació de plaça, que en el cas d'ESO, alumnat nou, que serien famílies de primer d'ESO, doncs haurien de clicar aquí i tenen totes les instruccions del que cal fer. El calendari és del 13 al 17, tenim aquí un formulari que han d'omplir, dades que necessitem, tenim aquí les cartes de pagament per tota la qüestió dels materials i de més, i llavors el tràmit final, que és enviar un correu electrònic amb una sèrie de dades que necessitem. Tot això seria el tràmit de fer la matrícula d'ESO d'alumnat nou, és a dir, en aquest cas, sobretot famílies de primer d'ESO. Bé, torno a la pàgina principal. Tenim també a la part de transport i menjador. Si no recordo malament, avui hem tornat a fer un correu de recordatori per les famílies que ja eren part del nostre centre fins a aquest curs, i per vostès que són famílies noves en el centre, us han reenviat un correu del Consell Comarcal. El Consell Comarcal és qui gestiona tot el tema d'ajuts de transport i menjador. Aquí tenim un detall en funció de si es vol sol·licitar transport escolar per l'ESO o transport escolar per a estudis postobligatoris o ajuts de menjador. En el correu que us hem enviat ja hi havia la informació, però a més aquí teniu accés directe a la sol·licitud i d'altres informacions cap al Consell Comarcal. Finalment, hi ha la part de beques que obre convocatòria cada any al Ministeri d'Educació i també al Departament d'Ensenyament, que encara no s'han convocat. Per tant, tenim aquest apartat de secretaria, el tenim aquí, hi ha l'apartat de beques, per tant, com dèiem, l'apartat de preinscripció, l'horari que fa la secretaria, per si mai hem de venir a fer algun tràmit, i d'altres informacions que tenim. Llavors tenim l'apartat de famílies. A l'apartat de famílies tenim un apartat de recursos, on vam posar orientacions, per exemple, pel tema del confinament, sobretot de com gestionar tota aquesta part més, diguéssim, emocional o de gestió que ens vam trobar de cop tots plegats. I la idea és anar penjant aquests consells, aquestes orientacions o recursos que puguin ser d'interès per a les famílies.
I tenim un accés directe a la web de l'AMIPA, com dèiem, on aquí, ara ho visualitzarem, hi ha aquest document que és el que us diu de forma molt resumida i clara, creiem, com fer el procés de comanda amb IDIM, que és l'empresa aquesta que tenen el conveni amb l'AMIPA. Insistim que no és una obligació, però és un servei més que s'ofereix. Aquí s'explica el tema dels codis, etc. I aquí sota tenen l'adreça aquesta directa per poder accedir a l'apartat de fer la comanda. Bé, si seguim, doncs, per tant, on érem, tenim l'apartat d'alumnes. A l'apartat d'alumnes hi ha, doncs, per exemple, els justificants d'absència, quan un alumne falta i la família ho ha de justificar, doncs es descarreguen el justificant i l'alumne ho porta assignat el dia següent, els horaris, etc. Tenen diferents informacions que afecten el dia a dia del funcionament del centre, en aquest cas més centrats en l'alumne. Tenim informació general de tots els estudis, informació de l'institut, entre aquesta hi ha la documentació de centre. A la documentació de centre doncs, tenim el projecte educatiu del centre, el projecte lingüístic, les normes d'organització i funcionament, els acords que hi ha hagut el curs passat de Consell Escolar, una mica d'informació dels membres de la direcció, els convenis que tenim signats amb diferents entitats i les quotes anuals que tenim establertes per estudiar a l'institut i tot el tema dels materials que comentàvem. Una mica aquest és el funcionament del web. També hi ha un apartat de fotografies, un tour virtual pel centre, per si que ho vam fer justament per les portes obertes, vam passar l'enllaç a les escoles de referència, no sé si el vau aconseguir poder veure, si no, ara els convidem a poder fer un tour virtual pel centre i tenim la bústia de queixes i suggeriments per si hi ha algun suggeriment, algun dubte o alguna cosa que vulguin saber, doncs es deriva, per exemple, aquest cas a cap d'estudis d'ESO, aquest cas a cap d'estudis de batxillerat, alumnes de cicles a cap d'estudis de cicles, pares, mares i tutors de direcció i professors també de direcció. Bé, aquest és el canal de comunicació de web. El telèfon del centre és el que hem comentat que tindran disponible, que és el 972 26 70 12. El telèfon del centre és on te poden trucar per demanar qualsevol cosa també, però també és on els tutors es poden posar en contacte o algun membre de l'equip directiu per qualsevol cosa que calgui comunicar-se amb vostès. També aquest any que ve, donada la situació, és molt possible que les entrevistes en famílies i això, moltes d'elles s'hagin de fer a nivell telefònic o videoconferència, si es pot, o els casos més complexos que s'hagin de tractar, doncs després sí, de forma presencial, però ens diuen que s'han de minimitzar aquestes trobades en forma presencial. El correu electrònic doncs, el fem servir per enviar comunicats de centre, com deia, la relació de tutoria es fa per correu electrònic, si és alguna cosa que es pot fer per correu, el resum setmanal, com s'han dit, d'observacions o incidències, etc. I també les faltes d'assistència de primera hora que no són justificades. Doncs avisem amb un missatge automàtic, avisarem per correu electrònic o bé amb una eina que hem posat en marxa durant el confinament, que és una aplicació de mòbil que es diu Educatocap, que en tot cas el que farem els propers dies serà enviar-los un manual molt senzill perquè se'l puguin anar instal·lant. Instal·lant, de moment, no serà operatiu fins que els tinguem dins la plataforma, que això serà cap al setembre, però ja disposaran d'aquest manual perquè puguin començar a provar d'instal·lar-lo. I amb aquesta eina també podem enviar comunicats instantanis a l'estil del WhatsApp, un resum setmanal d'observacions, també es pot enviar per aquí, aquests comunicats o incidències, etc. O també aquests avisos de faltes d'assistència. És més l'ús que es fa a l'estil del WhatsApp. A més, ens permet saber si vostès han pogut llegir ja l'observació que els hem enviat. És una relació una mica més propera que la que estem en un correu electrònic, però també més limitada en quant a quantitat d'informació que podem enviar. Bé, i això és tot. En principi, això és el que us volíem comentar. I ara el que farem serà intentar respondre a les preguntes que ja hem vist que hem anat formulant durant la reunió i si en surt alguna també donarem, no sé, potser si
si no n'hi ha gaires, fins a les 8:20 o a les 8:30, perquè puguin anar formulant les preguntes. Moltes gràcies i estem pel que calgui pels dubtes que vagin sorgint. Marc, ens tornen a dir que no s'escolta bé, que se sent molt fluix. A veure si pots Ara tornaré a pujar el volum perquè intentar pujar el volum. us sentin a vosaltres, sobretot. Val, si us sembla, comencem amb les preguntes que han anat fent els pares, mares i no sé si hi ha algun alumne que estigui present a la reunió. Per exemple, la primera ens diu que què passa si un alumne arriba tard, quan ja ha sonat el timbre, si es queda fora, si es queda dins vigilat per algú, si poden entrar a la següent hora. Isabel? Sí. A veure, ja de fa uns cursos el que fem si un alumne arriba tard, que és important que no arribin tard, perquè això ho tenim a la normativa com un punt molt important i si són reincidents amb els retards, els hi compta efectes de després poder tenir conseqüències, sancions, i és important perquè és una manca de respecte. I més aquest any, per tema organització, que els alumnes han d'entrar per diferents llocs que ja tenim especificats i que és molt important tot aquest tema de la distància, etc., doncs si ens arriben tard ens desmunten bastant tot el tema. De totes maneres, què fem? Quan arriben tard no els deixem a fora. Passen, els fem passar i es queden a baix a la zona de la cantina amb un professor de guàrdia que els recorda la normativa i fan una mica això, una tasca de repàs de la normativa perquè se l'han saltat d'alguna manera. Evidentment que si és un dia doncs no passa res, però si això es converteix en un costum és un problema. Però no els deixem a fora, porten a dins, entren a dins, el que passa que no van a classe, A aquella hora es queden a la cantina amb un professor, per tant es perden una hora de classe. És important tenir-ho en compte. Per cert, els primers dies de tutoria, en començar al setembre, als alumnes els hi passem un resum de la normativa més important, l'han de signar ells, però també l'heu de signar vosaltres. Per tant, ja us arribarà això, entre aquests punts hi haurà aquest dels retards també explicat. Val. Un altre tipus de pregunta que preocupa és saber els alumnes que aniran a cada classe quan es sabrà la distribució de l'alumnat per classe. Nats o Ferran? A principi de curs, començarem al setembre, dies abans que ells comencin a les classes, publicarem a la cartellera de l'institut, a baix de l'entrada, els llistats i els alumnes podran consultar a quin grup han d'anar. Per tant, si de cas dies abans, també podem publicar a la web a quin dia i a quina hora es començarà a publicar aquests llistats per fer la consulta, a quin grup han d'anar. Així és el primer dia quan es comença les classes, ja saben a quin grup i quina classe s'han de dirigir. Val. Una altra pregunta. Un pare que diu que té dubtes de com es gestionarà l'activitat escolar en cas que tornem a confinament. Marc, si vols contestar tu. Sí, contesto. A veure... Intentaré cridar perquè se senti bé, però he de baixar el volum, ja em sap greu. A veure, ara mateix estem acabant d'elaborar el pla d'organització de centre que el Departament d'Ensenyament ens demana tenir establert o acabat el 23 d'aquest mes. Llavors, aquest punt ja el tenim redactat, però pot patir alguna variació. Però bàsicament el que tenim previst és fer el que ens va funcionar força el curs passat, i és, doncs, en primer moment, tenir molt clar que les tutories s'han de fer setmanalment per mantenir el contacte amb l'alumnat. De cada matèria, el 50% de les hores hi hauria d'haver un contacte o hi ha d'haver un contacte amb l'alumnat per resoldre dubtes bàsicament resoldre dubtes de les tasques que s'encomanaran setmanalment, perquè la idea és que puguin fer treball autònom. En mode telemàtic no estem parlant mai de fer classe telemàtica, sí que es pot fer puntualment per certs dubtes, per resoldre alguna part,
però no fer sessions maratonianes de classe, perquè això és el que el departament ja ens deia que no ho féssim, justament, també. Però sí que volem anar un pas més enllà del que hem fet, a més a més, amb l'experiència que hem tingut, aquest curs. Un pas més enllà i és això que dèiem de fer el 50% de les hores lectives d'una matèria. A part d'això, també un contacte amb les famílies, sempre que es detectin casos, sobretot en què calgui fer aquesta atenció. Tot dependrà de la durada, això no ho podem preveure, pot ser que sigui per 15 dies, que seria el mínim, si és el cas que s'ha de fer un confinament. El confinament també es diu que si s'ha de fer farà parcial, és a dir, dels grups on es detecti els casos, no de tot el centre. Evidentment, si hi ha molts casos, segurament sigui tot el centre, però no serà de la mateixa forma que ha sigut aquest curs. I bé, i aquest pla el podran també veure quan el tinguem disponible, ben aprovat, penjat en el nostre web de centre perquè ho puguin consultar una mica més detall, això que acabem de dir ara. No sé si queda algun dubte més, poden escriure'ns algun correu o tornar-ho a demanar. La següent ens demana quan i com es farà la matrícula. Com heu vist que us ha ensenyat en Marc, aquesta us la contesto jo, en el web de l'Institut teniu l'apartat de Secretaria per Inscripció i Matrícula o bé en el bàner que posa matrícula 2020-2021, l'enllaç a l'apartat de matrícula, heu d'anar a ESO, no sé si ho vols tornar a posar, Marc, o si no ho comento i ja ho trobaran. Aneu a l'apartat d'ESO, alumnat nou, i en allà us desplegarà la finestra on teniu les dates, que són aquesta setmana, del 13 al 17, i després teniu un petit formulari on us demanen unes dades i autoritzacions per al transcurs de tot el curs i, a més us demanen tota una sèrie de documents, com pot ser la targeta sanitària, el carnet de vacunes, que aquí hem detectat alguns dels pares que ja l'heu omplert, ens heu fet arribar que teníem posat que només es podia pujar un document i, per tant, si fèieu dues fotos de la targeta per davant i per darrere no podíeu. Això ho he canviat i, per tant, a partir d'ara s'haurien de poder pujar tots. Si és que continuen amb problemes, doncs ens ho feu saber i ho arreglarem. I llavors a la carta de pagament, que la vostra seria aquesta que posa primer i segon d'ESO, perquè no hi teniu l'assegurança escolar obligatòria, a dalt de tot ja hi ha un link directe a la caixa on podeu accedir. S'ha de tenir una targeta de crèdit que no cal que sigui de la caixa, per tant, amb qualsevol targeta de crèdit, entreu aquí, poseu el número de l'entitat que us la diu a la mateixa carta, introduïu l'import, el concepte, que seria el nom de l'alumne i el curs que farà, i ens feu arribar el justificant de pagament al correu del centre, que també el teniu en aquest apartat. Per tant, ho faríem tot online. Si algú tingués molts problemes per fer-ho amb aquest sistema, ens podeu trucar i després us proposarem una alternativa. D'acord? Ara ja totes les altres preguntes són de llibres i ordinadors. Per tant, intentarem entre Marc i jo anar-les contestant. A veure, on es pot trobar el llistat que es necessita per primer d'ESO? El teniu en el web, l'apartat que us ha explicat en Marc, on posa alumnes, menú alumnes, llibres i material. D'acord? Allà hi teniu tots els ISBN dels llibres i el material que es necessita. Relacionat amb això, s'ha de comprar tot? Llibres i material s'ha de comprar? A veure, els llibres bàsicament serà que sí perquè la majoria són llicències. Hi ha algú que també em demanava, són tot llicències, no el de tecnologia, és un quadern de treball i porta incorporada una llicència digital, però és quadern de treball. Algú també deia que aquest llibre no l'ha pogut trobar en català. Si aneu al Google i poseu l'ISBN i el nom del llibre i poseu en català, us sortirà en català. Hi ha diversos llocs on es pot adquirir en català. A part, si no, també teniu Eading, que també el té per oferir-lo amb el descompte que incorpora. Ho heu de comprar tot? Doncs el que no tingueu, bàsicament. Us aneu mirant el que us demanen i, evidentment, si els vostres fills, filles ja tenen material que feien servir a sisè i que els hi continua servint, doncs no s'ha de comprar, no cal.
Els llibres sí, perquè són llicències digitals, i l'ordinador també, si teniu un ordinador de característiques semblants. A veure, aquí hi havia una pregunta que deia, si tens un ordinador amb sistema Windows, cal comprar el Chromebook? No, si l'ordinador... No, Marc? Bueno, això contesta tu. Sí, a veure, no, perquè no tornarem a demanar la despesa, evidentment. Nosaltres el que demanem és que sigui en Chromebook a la gent que no en disposa, perquè és més senzill per l'alumne, perquè els donem un usuari de centre que tot queda molt integrat. I la gestió, com dèiem, doncs Bé, a veure, s'acobla. Doncs dèiem això, la gestió que podem donar o el suport que podem donar és molt millor amb un Chromebook. Però si ja es disposa un Windows, es pot portar tranquil·lament. I no cal que comprin la llicència de Chromebook? Després, en aquest cas, no cal que comprin la llicència de Chromebook. La llicència de Chromebook sí que s'ha de comprar si l'ordinador és un Chromebook, per anar bé. Jo diria que ja està. Jo diria que ja està. A veure, tenim, sí, ens demana la paraula el cap d'estudis d'ESO. Nats? Sí, Rosa, perdona, perquè quan estaves dient allò del formulari, justament és una cosa que ha sortit avui, i aprofitant que hi ha forces famílies connectades, em penso, un dubte que ha sorgit avui quan estàvem fent unes coses a secretaria, per aquells que ja us heu matriculat, es veu que en el formulari, en el telemàtic, no sortia l'opció de religió. El tema de religió, ara ja hi és, sí. I ara ja hi és. Per tant, aquells que us heu matriculat quan encara no hi era, ja s'us trucarà des del centre per demanar-vos si trieu religió a primer d'ESO o trieu cultura i valors. És perquè quan has dit allò del formulari, Rosi, una notícia fresca d'avui. Sí, és veritat que l'acabem de posar també. Sí. O si algú de vosaltres ja ho ha fet i ens voleu enviar un correu dient-ho, també ens serveix. No sé. Molt bé, doncs, si no hi ha més preguntes, doncs donarem per acabat. Moltes gràcies a tothom i fins aviat. Bon estiu. Bona tarda. Adéu-siau. Bona tarda. Bon estiu.